Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Estem arribant a l'equador del mes d'octubre. Alguns afortunats, entre ells els estudiants, han passat un pont que els ha permet descansar i carregar bateries, fent cas a la cèlebre frase de John Steinbeck que diu «L'art del descans és una part de l'art del treball». Avui que girem pel territori per donar-vos a conèixer les diferents propostes que tenen lloc, com la Fira d'Artesania i del Moble de la Sénia, la gala del projecte Emma del proper dimarts o fins i tot les jornades micològiques de les Terres de l'Ebre. Aprofitant que ens visitarà a plató la periodista de l'Ebre Notícies i presentadora Berta Treig i també Camado ens explicarà com fer formatge artesà. En aquest 14 d'octubre que es commemora el Dia Mundial de la Visió, el Dia Mundial de la Costurera, el Dia Mundial de l'Espirometria, el Dia Mundial de les Normes i, a destacar, el Dia Mundial de la Donació d'Òrgans, Teixits i Transplantaments, una celebració que té com a propòsit incentivar a totes les persones del món a voler ser donants i així salvar la vida d'altres persones menys afortunades pel que fa a la salut física, ja que donar és vida. Comencem! I bé, serà el proper dimarts dia 19 d'octubre, coincidint amb el Dia Mundial del Càncer de Mama. Tindrà lloc la gala del projecte Emma i una mica el tancament d'aquesta recollida de diners. Volem saber en quin moment està i volem saber algunes de les iniciatives que realment han funcionat, perquè recorden que van presentar aquestes pulseres que es venien a les màquines de vending, doncs han pogut recollir 17.494 euros, pulsera a pulsera, a banda d'espeluches i altres coses, eh? Però de seguida en parlem perquè diguem nosaltres a Esther Saures del projecte Emma, investigadora. Esther, ben tornada a l'Estret de Magallanes. Hola, gràcies. I també li diem que benvinguda un altre cop a Eugenia Cortijo de les empreses Somàtic Vendi, directora. Què tal, com estem? Molt bé. Bé? Molt bé. Bueno, us vam tindre aquí per presentar. A Esther l'hem tingut per més coses, però Eugenia, tu mos vas visitar per presentar una mica, no, la idea de les pulseres solidàries. I han estat un èxit? Bueno, no ha estat un èxit inesperat per a nosaltres, però gratificant per a tot el projecte en si i l'equip de la Fundació. Bueno, anem a parlar en quin moment està el projecte Emma. Esther, ja sé que ja fa dies que aneu treballant i esteu preparant la investigació ja per a tindre molta base i poder a partir d'aquí treballar-ho, però estem quasi arribant al punt clau que necessitàveu, en aquella xifra màgica. Sí, bueno, estamos ya casi a punto de conseguirlo. El objetivo de dinero eran 150.000 euros y estamos a nada de llegar a esta cantidad y estamos muy contentos, bueno, pues por toda la participación de entidades, comercios, empresas y por cómo se ha involucrado la población con este proyecto, porque bueno, era algo que te lanzas un poco a la piscina sin saberlo y no podemos estar más contentos. I tant, vull dir que lo poséssiu en marxa i que damunt triomfigue i que iniciatives com aquestes, no, que us presentaven des de Omatic Vending, deia, va, anem a fer unes pulseres solidàries que les tindrem a les nostres màquines. Eugenia, com ha sortit la idea? Recordem, fem una miqueta d'història. Bueno, una mica repassant tot, al mes de gener, Carlos, bueno, i el seu equip van començar a fer una mica la campanya per explicar de què anava la Fundació Doctor Ferran, què era el projecte Emma, d'on sortia, quins objectius tenia, i bueno, ells van començar a fer una mica la crida a la col·laboració solidària i participativa del públic de peu, no? Al final, perquè, clar, bueno, arrel de la pandèmia tots sabem la inversió que hi ha realment en ciència i, bueno, és mínima. I bueno, ells ho vivien de primera mà i bueno, al final van decidir fer una crida pública.
vaig assistir a una de les presentacions de Carlos López, l'investigador que tenim com a imatge de tot això, i Ramon Beal també, que l'acompanyava una mica per donar suport, i el que coneix a tanta gent, i lo salseo, lo salseo de Ramon, que ajuda molt, i bueno, al final no vaig poder dir que no, vull dir, era un projecte superbonic, era un projecte de les Terres, que jo sóc total de les Terres de l'Ebre, sí. I, bueno, i els vaig preguntar en què els podíem ajudar. La resposta d'ells va ser: tota ajuda és benvinguda i ho deixem a les teues mans i el que vulguis. A l'empresa vaig presentar el tema, vam fer una mica de brainstorming, no? Una mica damunt del paper per a plasmar quatre idees, una d'elles era la pulsera, n'hi ha d'altres. Vaig preparar una presentació, vaig anar a l'hospital i ho vaig presentar a Ramon i a Carlos, i bueno, me van dir que m'obrin la porta per a lo que vulgués, que estaven encantats. Va vindre tota la història de la pandèmia, el confinament tal, se va tallar tot, perquè, claro, ells tenien organitzats concerts, partits de port, competicions i tal. Moltes iniciatives per ajudar a recollir. Claro, però mos vam quedar una mica a l'espera de a veure quan s'acabi això, però claro, reentendre. Jo me planto el mes d'agost aquell any i dic, bueno, anem a fer algo bonic, perquè tanta pandèmia, tant de coronavirus, tanta vacuna, tanta mascareta, jo ja estava una mica saturada ja a nivell empresarial. Suposo que sí. I vaig trucar a Ramon i a Carlos, dic, escolteu, voleu que comencéssim a fer algo, saps? Jo trobo que ho necessitava més jo que ells. Necessitava una miqueta d'activitat. Sí. És entrar-me en algo gratificant i algo que fos bonic, i bueno, vam començar així. Dic, comencem amb les pulseres, va, comencem. I em vam demanar 1.000. I jo i Anna, que portem tot el tema, diem, ai, mare, 1.000 pulseres, que les farem 1.000 pulseres, ara les fotrem, mos tocarà regalar-les. Però bueno, ja comencem a veure què passa. Total, que les 1.000 se van... No res. Volant, no res, i bueno, i mira, 17.500 al final, vam anar fent pedidos, i 17.500, sí, una passada. A la nota de premsa que s'ha publicat, diu una mica, claro, cadascú a nivell individual, però també moltes empreses i entitats, sí, no, que us han fet sí, comandes. Sí, administracions, consells comarcals, ajuntaments, s'han volcat tots, empreses privades, botiguetes, frankfurts, que me picaven d'un frankfurt a l'empresa dient que voldríem pulseretes, sí, home, sí, digue'm quantes, que li portem i tal, és que en són molt poquetes, me fent. I jo dic que és igual, quantes ja voleu, 10, 20, 30, jo porto les que facin falta. I bueno, també era donar la facilitat, no, a la gent, a no dir, no, és que has de fer un pedido mínim, no. Dis-me quantes ne vols, jo te les porto al Frankfurt, al bar, a la botiga, en sigla, òptica, òptiques també han participat, vull dir, varietat diversa. No, i estava molt bé, no, Esther? Perquè, claro, no és allò de dir, a la pàgina web la gent pot fer des de sempre la seva donació, però pot ser així d'euro a euro, no? Pots... Sí. Claro. Tothom pot col·laborar o aportar el seu granet de sorra, i no es necessita de començament, pues, una inversió molt, molt alta, com aquell que diu. Claro, y además, bueno, lo que ha comentado, que al principio teníamos actividades previstas o algunos eventos, pero a raíz de la pandemia pues tuvimos que cambiar de... Bueno, no podía haber eventos, no podía haber actividades, y realmente hay productos solidarios de todo tipo. Y bueno, es lo que dices, que colaboras igual con el proyecto, y además pues tienes un peluche, tienes un imán, tienes una libreta, tienes una pulsera. Tienes un conte y claro, tal. Claro, entonces es otra manera de colaborar. Y bueno, ahora sí que se han podido hacer más eventos y más actividades, pero realmente todo el tema de los productos también... Ha tenido mucho éxito. Sí, és una mica este parón que teníem, que no es podien fer activitats i que el projecte ja estava presentat, perquè me'n recordo quan lo vam presentar al gener, de dir totes aquelles coses que s'havien de poder fer, i de cop i volta això no es pot fer, per tant us ho tindré que reinventar, no? De dir, hem de continuar recollint diners, com ho fem? Sí. Però llavors ho tindré que canviar, lo xip. Déu-n'hi-do, encara n'hi ha? Encara... Ne tinc quatre compromisos, però a la venda ja vam tancar-ho, sí, a més estàvem a prop de la gala, estem preparant coses noves, vull dir, no s'acaba aquí, la nostra col·laboració continuarà,
I bueno, ara estem preparant una altra coseta que quan ja la tindré lligada ja els ho proposaré a Carlos i a Ramon, a veure si me donen lo visto bueno. Vale. O a Esther, ara en este cas, que ja la coneixo. I bueno, si me donen lo visto bueno, pues bueno, tirarem endavant. I us tornarem a convidar, per presentar-ho. Per fer la crida de col·laboració, i sobretot. Sí. Anem a parlar de la gala, però si us sembla, posem la publicitat una mica a l'anunci, així la gent vos també ja comença, perquè no sé si queden moltes entrades, però bueno, anem a veure l'anunci. Com t'ho podria dir per a que entenguessis que hem d'ajudar l'Emma? Cada any es diagnostiquen al món més d'un 1,5 milió de càncers de mama. Sabem que la investigació és fonamental per lluitar contra les malalties. Ens queda molt per fer en investigació per poder guanyar-li la guerra definitivament al càncer de mama. La investigació ajuda a salvar vides. Estarem tots per tu. Ajuda'ns en aquesta lluita contra el càncer. Entre tots ho farem possible. Per la teva Emma i per totes les Emmes del món, suma-t'hi tu també. Serà el proper dimarts, a més heu agafat una data, no?, que havia de ser així, coincidint el Dia Mundial del Càncer de Mama. Sí, elegimos la fecha porque es el Dia Mundial del Càncer de Mama. Nuestro proyecto es sobre el cáncer de mama, entonces consideramos que era una buena fecha para cerrar no el proyecto como tal, pero esta campaña. Y sí que tenemos previstas la gala solidaria. También tenemos previsto montar una paradeta, ¿no?, por la mañana. Y si alguien no tiene el flamenco o alguien no tiene algún producto, pues se puede acercar siempre a cogerlo. Y sobre esta gala tenemos muchas ganas. Es el final, digamos, de lo que es la campaña activa. Entonces, todas las personas que se han encargado de prepararlo pues lo han hecho con mucha ilusión y deseamos ya que llegue el martes 19. I tant. Lo que diria jo, de dir, ja estan, les entrades estan exaurides, encara queda algo, perquè, clar, les places, ara continuem en més modificacions i ampliem una mica els aforaments, però no sé si queden moltes places disponibles, Esther. Todavía quedan algunas entradas, pero quien no la tenga la puede comprar en la página web de Nauticumi. Allí por 20 euros se puede adquirir la entrada y bueno, lo que dice es que como ahora hay aforos y hay límite de personas, pues hay que darse prisa para comprar la entrada. Home, ho dic per això, i he de dir tots aquells que vulguin acabar de posar el seu granet de sorra en este projecte, pues és un dia espectacular. Hi ha moltes actuacions i moltíssimes coses, no sé si podem avançar-ne alguna o voleu reservar una mica així el momentet de l'emoció o... Bueno, hay muchas personas que colaborarán en esta gala solidaria. Son de aquí, del terreno, digamos, de Terres de l'Ebre. Y bueno, al final no hay sorpresas, ¿no? Pero es mejor comprar la entrada y verlo allí en directo. Home, sí, són d'aquestes coses que s'han de viure, que s'han de viure perquè hi haurà moltes actuacions musicals. Suposo que també descobrirem si heu arribat o no en aquesta màgica xifra que necessiteu per a la investigació. Com ho veus tu, Esther? Ho teniu més o menys calculat? Trobeu que arribareu als 150.000? Sí, creemos que llegaremos. Pero bueno, siempre quedan estos días de margen donde se puede terminar de aportar este granito de arena. Y bueno, al final la campaña iba a ser de un año, ¿no?, más o menos, con todo de la pandemia se alargó, pero bueno, ha sido un objetivo que creemos que lograremos conseguir. Entonces, no podemos estar más que contentos. Home, i tant, perquè és això, són diners que es necessiten per la investigació. Ja ho recordava una mica Eugènia, ha estat tot centrat en les vacunes, en la Covid, però hi ha altres malalties que continuen a banda de, no?, i per tant s'ha d'investigar. Vosaltres ja fa temps que esteu una mica preparant, no sé si aneu ensaiant, ja teniu una base, no?, la investigació ja ha començat, però a partir d'aquí s'ampliarà, Esther? Bueno, nosotros hemos puesto a punto algunas técnicas, hemos hecho algunas pruebas para poder ir avanzando, ¿no?, y poder reducir los imprevistos que puedan surgir. A partir de ahora ya sí que nos centramos en la investigación, que al final, bueno, es nuestro trabajo y nos dedicamos a ello. Y a partir de ahora lo que tendremos que empezar, digamos, un poco de cero en el sentido de recoger todos los datos, ponernos a analizarlos, hacernos las preguntas que nos vayan surgiendo y poder encontrar las respuestas. Entonces eso llevará un tiempo y por esto son los 3 años de
de projecte, no?, que ens hem posat. Però que ho teniu més o menys comptat, Esther, no? És a dir, bueno, i jo, no és a dir, és que en una setmana ja sabrem lo que és, se suposa que no. Sí, sí, claro. Y esto es lo que siempre decimos, que es una inversión a largo plazo. Pero, claro, esto nosotros durante este año, ¿no?, sí que hemos podido ir poniendo a prueba pues algunas pequeñas cosas que para ir avanzando. A la vez que hacer esta campanya de... I teniu ganes ja de dir, està, ja... No per res, perquè vosaltres sou més investigadors, no?, que persones públiques. Li ha passat a Carlos i suposo que tu, Esther, tampoc no havies anat mai a tantes teles o a tantes ràdios, no?, o a tants diaris anar explicant les teues coses. És a dir, sou més ratetes de laboratori, va, diguem-ho així. Sí, sí, sí. Bueno, esto es lo típico que se suele decir, ¿no?, pero en nuestro caso, pues... No puc ser així. En nuestro caso, bueno, estamos en la investigación. Nos dedicamos a esto y normalmente no solemos ir a contar el proyecto, claro, ¿no?, a otros sitios, teles, radios o lo que sea. Entonces, pues bueno, ha sido algo distinto. Y bueno, yo por mi parte sí que tenemos ganas de empezar ya con la investigación, que al final es lo nuestro. Pero bueno, también está bien el hecho de poder, o sea, el hecho de contar a la población lo que se está haciendo para que realmente pues sean conscientes de lo que hay en el territorio, de donde se invierte el dinero al final, y de, bueno, de que conozcan. No? D'explicar perquè tots poguéssim ser solidaris. Suposo que Eugènia està molt acostumada també, tu estàs més acostumada a la banda d'empresa, però no sé si a la banda esta de solidari i de projectes així, no?, més de salut, també suposo que ha sigut una cosa novedosa, de dir, jo aplicaré les tècniques d'empresa, però en un camp totalment diferent. Sí, sí, la veritat és que nosaltres sempre intentem col·laborar i tenim, a veure, els pressupostos anuals sempre dediques una part a la part solidària, no? Però així tan volcats en fer la pulsera, el paquetet, les màquines de vending, tot aquest procés tampoc no l'havia viscut mai jo en cap projecte. Però la veritat, a mi m'ha encantat. No? Ja he disfrutat, la veritat. No? Ja vos ho he dit abans, que també va ser potser per a mi una manera de sortir de tota la grisor d'aquells mesos, no?, que van ser tan durs a nivell d'empresa, a nivell personal. I al final veus la col·laboració i la calor de la gent i la participació que, a veure, pues, t'entren ganes de fer més coses perquè dius, ostres, pues és algo al final que estem fent per a tots i per a nosaltres mateixos. I tant, no? Jo ho he repetit moltes vegades, este temps de si tens la veneta solidària atrofiada o en una mica de colesterol, fes-ho com a inversió a futur, perquè és que al final és invertir en salut, en ta filla, en ta cosina, sí, sí, en ta germana, en ta mare, en una amiga, perquè és algo que vivim quotidianament, llavors, més que més, no? Perquè veus la evolució, veus el fruit, veus que aquesta gent estan supercontents i superagraïts perquè reben l'ajuda de fora i no els falta anar detrás de l'administració, escolteu, que existim, que estem aquí. Estem aquí i volem fer, sí, això, no? Doncs, dir, ells també suposo que han descobert també una via de donar-se a conèixer. Que igual que us agrada ella. I tenim segona edició igual de continuem. Project M, eh? Vull dir que això ja, no? Podria ser, Esther? Podria ser, però... I tant que sí. Per el moment... Jo els animo. Jo els animo. Ara que han arrencat, que no parin, que no parin. A més, Carlos s'ha fet un professional dels millors de comunicació. Aprofitem-ho, això. A més, sí, veus, heu estudiat com aquí té un grau més a banda, des de la investigació us heu fet professionals i experts en altra matèria. I també que, per exemple, Carlos, la motivació de Carlos al final ha sido lo que, bueno, siempre ha llevado este proyecto hacia adelante, ¿no? I tant que sí, i tant que sí. Pues bueno, Carlos, esta semana també surt, lo que pasa es que no ha vingut aquí, ¿eh? Aquí ha sigut entrevista de xiques i a la part de l'entrevista, en este cas, Ramon i Carlos, que també han sigut, pues, esta part més masculina, però aquí volíem que mos visitéssiu vosaltres, Esther com a investigadora, Esther Saures, i Eugènia, pues, com a iniciadora d'aquest projecte de pulseres i que ja està pensant en una altra coseta i que, bueno, que suposo que en tindrem notícies front de prou. A veure si qualla i és tan exitós com això. Gràcies a les dues per haver vingut, gràcies a les dues per la implicació. Esther, ara ja a començar a posar colzes i després de la gala, a no parar. Sí, és el que toca. Gràcies. Gràcies, Lluïsa. Ja ho sabeu, el que no tingui pulsera ja s'ha quedat sense. Això sí, el que podeu és participar en aquesta gala el proper dimarts dia 19 d'octubre, coincidint amb el Dia Mundial del Càncer de Mama. Continuem endavant. Ja ho hem dit abans també, que avui Amado ens ensenyarà a fer formatge de casa, formatge fresc. Tenen idea? Pensen que és molt complicat? Doncs no ho sé, però com ell sap
d'aquestes coses o coneix gent que les sap fer, doncs sempre ens busca aquest toquet. A veure, Amado, explica'm-nos una mica què podrem veure en breus moments, perquè això només serà una mica l'avançament. Explica'm-nos on t'estàs situat i què ens expliques. Hola, Lluïsa, què tal? Avui la veritat que anem a fer un formatge anomenat de la transhumància i ho farem amb José Casanova, que és José del Grill. Mira quina preparamenta que tenim per després a la connexió, perquè anem a fer un formatge bo, de debò o no? I tant. Pues, un formatge de la transhumància, per dir. De la transhumància, sí. Fàcil o difícil de fer? No, molt fàcil, això ho feien els meus antepassats quan venien de Navarra, els Casanoves. Pues, bueno, després de vindre d'aquí de Navarra, anem a presentar-te aquest formatge en directe aquí per a l'Estret de Magallanes. Doncs vinga, va, estirem atents, però això serà com sempre després de la publicitat per descobrir aquesta tècnica. Sembla que en principi no pot ser molt complicada, però bueno. Los anem saben al principi que avui mos visita el nostre plató, perquè canvia de banda, eh? No és per res, eh? Compartim una mica l'espai, però canvia de banda. Normalment està al capdavant de l'Ebre Notícies tota... No, anàvem a dir una mica seriosa, però bueno, tal com ha d'estar, però en este cas hem volgut portar l'Estret de Magallanes per conèixer una mica més, perquè mos agrada, no fer el xafarder, però xerrar amb la gent que forma part d'aquesta casa. En aquest cas tenim a la periodista i presentadora de l'Ebre Notícies, Berta Treig. Berta, benvinguda aquí a l'Estret de Magallanes. Trobo que no havies estat mai en esta banda, tu, eh? Mai, mai, mai. I això com és? Bueno, jo a la banda dels informatius tampoc no sol vindre massa, eh? Preferixo que no per no ser notícia, però bueno. Jo, com bé dius, sóc molt seriosa. Això vull que la gent de casa ho sàpiga, perquè sóc seriosa ja quan he de treballar. Molt bé. Però quan canvia una mica, com tu dius, de bando, pues m'agrada més ser també molt dixaratxera. Molt bé. Bueno, escolta'm una cosa. Qui és la presentadora de l'Ebre Notícies? És una persona de Flix, no? Dona'ns quatre detalls, dona, perquè la gent sàpiga des de casa qui és esta xiqueta, que moltes vegades ho pregunten, qui és esta xiqueta que mos conta aquí les notícies cada dia? Pues sí, sóc de Flix, sóc periodista ara exercint des de fa 6 anys, just quan vaig sortir de la universitat ja me van com a fitxar a Canal Reus, i he de dir que sempre he estat molt vinculada al món esportiu, perquè allí portava los esports i feia un programa, que el que tu dies, no? Era bastant seriós, però tampoc tant, no? com un informatiu, però a mi m'agradava pues, passar els convidats per plató, i els esports ja ho tenen, no? Tenen una mica de un salsa, xupet, no? una mica de xitxa. Però clar, just vaig entrar aquí i ja vaig començar a fer notícies de tot, perquè jo també volia fer un canvi, pensava arribar la pandèmia i tot això, i els esports ja van acabar i jo volia continuar. I clar, Canal 3 de l'Ebre em va oferir aquesta oportunitat. I res, de seguida, si vaig... Mira, ara just l'1 d'octubre fa un any que estic treballant aquí i al gener farà un any que presento els informatius, si arribo, que espero que sí. Home, esperem que sí, que ho poguéssim més celebrar. Aquí te veiem diferents imatges. Però és així, l'informatiu... clar, tu no pots estar explicant una notícia que ha passat, que habitualment sí que n'hi ha de més bones o no, però has d'anar canviant de registre, no? Has de fer una cara més seriosa, has de fer una cara d'imparcialitat, no? És diferent d'estar aquí al magazín. La gent de casa lo que ha d'entendre és que ha de pensar que hi ha dies, que això sempre em fa molta gràcia explicar, que hi ha dies que jo començo l'informatiu a les 3:30 en directe i aquí encara tinc el resto del que m'acabo de menjar, perquè a les 3:30 la gent normalment o és hora de dinar o hora de dormir, per a mi també, com per a la resta de mortals, no? Però sí que és veritat que sempre intento menjar a les 4 de la tarda quan acabo, però a vegades m'enganxen aquí, perquè és frenètic, el ritme de la redacció és frenètic. Comencem pues, a les 9:30, no? I s'han de tindre totes les notícies preparades i quan arribes aquí, pam, ja està. És com, vamos allà, no? I sort de Miquel també, el realitzador, i d'Arnau. Perquè una miqueta de màgia, no? A vegades me fiquen música abans de començar, això quan tenim temps, eh? Perquè ahir, per exemple, pum, Miquel me va cridar i diu, falten 2 minuts i mig per entrar en directe. I dic, pues, vámonos con todo. Claro, Berta, perquè a vegades passa, bueno, pot passar que us despistéssiu o també pot passar que entregui una notícia d'última hora o a migdia o alguna roda de premsa d'estes i de cop i volta, no? Ja, i has de tindre esta reacció, esta capacitat, no?, per reaccionar sabent que estàs en directe, que tens gent, que això és molt important. Jo sempre penso en que tinc gent que m'està mirant. Que jo formo part de la casa, no?, claro. del sofà, del col·lectiu, que la gent m'està mirant, però sí que, clar, aquesta tensió
del directe, pues, a vegades no ens funciona el prompter, el teleprompter, clar, t'has de quedar, reacciona. Home, sí. I això s'aprèn en el temps, clar. Home, això s'aprèn en el temps. I enyores els esports o t'has trobat còmode als informatius? M'he trobat molt còmode, la veritat. Jo crec que és el meu, perquè jo sóc una persona sempre molt... de molta preparació. Per mi l'èxit no ve mai, diguéssim... Arreu no, arreu no. Mare de Déu jo no. Jo sóc supermetòdica en totes les coses. Llavors, clar, aquí que ho porto tot pautat, l'informatiu te'l pots fer com a teu, els esports, un partit de diumenge a les 9 de la nit. I jo dilluns ja havia d'estar allí en les notícies. Sí que són la immediatesa, però tens tot el matí per pensar-ho bé. I en el cap de redacció, en Josep Pitarch, pues anem maquetant tot l'informatiu a poc i no sé, tot... Bueno, surt així bé. Bé, jo crec que bé, vamos. Home, i tant, vull dir que està triomfant. Però a banda de tindre-la molt ocupada, com ja ho veuen, a part del cap d'informatius, que es veu que molt a ti, molt liada, sembla, Berta, que mos ha xerrat un moixonet, que estàs ocupada en altres coses, perquè... Però mos han dit que et cases. És veritat o no és veritat? Ai, quina vergonya. No, dona, però no passa res, forma part, perquè si t'hem de donar vacances pel viatge de nòvios, claro. De cop i volta la Berta desapareixerà de pantalla i nosaltres ho hem de saber. I els crepes ho escolten. Home, claro. Bueno, va, explica'm, és veritat o no aquest cas? És veritat. Quan te cases? El 2 de juliol de l'any que ve. Queden 9 mesos. En 9 mesos. Això seria com un pare, Berta. T'ho has pensat bé? Sí, m'ho he pensat bé. Passa que, clar, la feina de periodista, tu ja ho saps, Lluïsa, és mantindre't molt ocupat. I a vegades penso, vull tenir temps de tots. És allò que dius, tot el dia aquí. Claro. Perquè jo sóc de Flix. Això la gent de casa ho ha de saber, que vinc i torno cada dia de Flix. Que tens quant de temps? Una hora. Una hora d'anar i una hora de tornar. Una hora d'anar i una hora de tornar. Estic aquí gran part del dia. Clar, tu després arribes a casa i que si t'has de fer el dinar per l'endemà, has de tindre la casa perfecta, vull anar a fer una mica d'esport... Pam, la boda, ara. La boda. El casament, que és un munt de feina. I tant, i tant. Sort que també el meu xic m'ajuda, pensem idees. Clar, encara estem en una cosa molt gestant. Encara queden 9 mesos. Volíem saber qui és el xic. Se pot saber qui és el xic? O no ho pots dir? O com va la cosa? Sí, sí. És un xic de Flix. És un xic de Flix. De la... No, a veure, Berta, el que no es pot tindre és Instagram obert i públic, perquè llavors ens passa això, que tenim la tentació d'entrar. Sí. És un xic de Flix que es diu Ferran Llop, que just aquestes fotos que esteu veient és d'una boda que vam anar la setmana passada. És la boda just del nostre millor amic, perquè com comentava, doncs som els dos de la mateixa colla. Molt bé. Ja fa doncs, uns 6 anys que des de que just que vam començar a festejar, la gent de casa s'ho pregunta quant temps deuen portar. Home, clar, llavors si es casen d'un dia per l'altre... No, porten 6 anys de festeig. Sí, farem 6 anys el 25 de desembre. Si ho han pensat bé, no és una cosa d'estes de dir pim-pam. I és un xic de Flix que si per algo deu ser conegut aquí a les Terres de l'Ebre i a la província de Tarragona és pel futbol sala, perquè porta jugant al futbol sala tota la seva vida, li encanta i bueno... Bueno, trobo que feu bona parella, No? No troben des de casa que fan bona parella i a més... Berta, així explicant, mos sembla veure un anell, no sabem si és l'anell de compromís o no. Sí que ho és. Fem una miqueta el xafarder, no passa res, que és inconfiable. A veure, posa, com ho ha de posar? De cara a la 2, i així tindran temps de buscar-ho, perquè sembla que això també es porta. Ai, jo... A veure, posa-la així, que se vegi bé. Sí? Bé. A més, porta les ungles molt boniques avui, Berta, te queda molt bé. Són del casament. Veus, encara. Han vist el vestuari que aportaves a Dienen. Ara no se m'ha dit molt les ungles, però per aquell dia, com heu vist, pues sí. Però sempre queden boniques. I les conservo pues, per l'hora de presentar també, que estigui així una mica més apanyat. Bueno, l'anell què? Va ser la petició així d'anell de promesa? Va ser tot que ho vau decidir junts? Com va anar això? Va ser divertidíssim. Sí? Divertidíssim. Perquè jo des de cap d'any, què li dia? Ferran, me vull casar. I vaig ser pesada, un corcó, que es diu aquí. Sí. Pues un corcó. O sigui, jo matí, migdia i nit, crec, li soltava alguna cosa, la saps? La boda. Ferran, que me fa molta il·lusió, Ferran, que no sé què. I mira, ho haig d'agrair perquè ell li vaig dir, t'ho ficaré molt fàcil, fes-ho quan vulguis. I dic, i l'anell, li vaig deixar caure, hi ha un anell molt baratet, jo. De la Tous, m'agrada molt, moníssim, molt finet. Molt bé. I li vaig dir, tu fes-ho quan vulguis. Li vas enviar la foto també de l'anell? Li vaig ensenyar un dia allò al sofà, saps, a la nit, que dius... Berta, veus, dius, és este? Tu, als homes, ja has de facilitar les coses. Veus? Jo sempre dic el mateix. Als homes i a tothom, claro, perquè
Quan tens clar el que vols... Sí, jo ho tenia molt clar i la veritat és que em feia molta il·lusió. I volia que en ell pues, també no li suposés un trauma. Molt bé. Pues, la dia de... el 23 d'abril, el dia de Sant Jordi, que aquí a la tele em dedica estàvem superliats. I tant, és un dia d'activitat. Sí, era un dia d'activitat. Jo em vaig quedar a Tortosa a comprar 4 llibres i quan vaig arribar a casa... Pues ho va fer de la manera més còmoda que va tenir. En xàndal, bueno, jugant a la Play, que estava, i quan vaig arribar em vaig trobar el ram de flors damunt del llit, i quan vaig aixecar, el ram de roses, hi havia l'anell. La veritat, molt, molt bonic. Escolta, Berta, no és fer res, però trobo que això ho podríem repetir. A veure, la proposta és, te faria cosa visitar-nos de quan en quan a l'Estret de Magallanes i anar-nos avançant com està la boda? Ai, mare, en estos 9 mesos? Quina pressió! Com te... Home, no, tot, no, només mos explicaràs el que mos vulgués explicar, però què trobes? Mira, aquí tenim el dia de la Rosa, que ho va fer públic. Este dia, este què trobes? Me dius que sí o me dius que sí? Te dic que sí, te dic que sí. Home, vinga, va, per a posar una miqueta de romanticisme i fer-nos partíceps de la boda, que serà l'any que ve, el 2022, però anirem destapant-la poquet a poquet en tot allò que mos vaig explicant, Berta. Vale, doncs Berta, te deixem perquè sabem que tens feina, no? I estàs preparant l'informatiu de demà, el dia d'avui ja s'acaba, però queda el de demà. I ja te tornarem a convidar perquè mos vagis, perquè suposo que ara el pròxim serà el vestit. Aquí estiré, sí, el dia 30 d'octubre. Vaig, en principi, a veure si hi trobem. A veure si trobo un vestit. A veure si trobo o no trobo un vestit. La tornem a convidar i anirem. Moltíssimes gràcies per haver vingut. I ara sí, mos toca fer una pausa obligatòria. Diu com ens estem passant de temps. Tornem de seguida, perquè encara mos queda parlar de la festa del moble de la Sénia i també parlar d'aquestes jornades micològiques i descobrir com es fa aquest formatge artesà. De seguida tornem. Fem una volta pel territori per conèixer totes aquelles activitats que tenen lloc per a convidar-los a que passegin, perquè tenim un territori molt, molt petit, entre cometes, i que podem anar de banda a banda. Aquest cap de setmana, 16 i 17 d'octubre, a la Sénia, tindrà lloc la 13a Fira d'Artesania de la Fusta i el Moble de la Sénia i també la 8a Festa del Moble, perquè la Sénia continua sent el país del moble. De seguida en parlem, tenim amb nosaltres a la regidora de Comerç, Indústria i Empresa, Araceli Mitjavila, ben tornada a l'Estret de Magallanes, encara que faig un quant de temps, Araceli? Sí, bueno, l'edició passada la vam passar, però bueno... Vam fer una aturada, no? Vam fer tots una miqueta d'aturada pel tema de la pandèmia i de la Covid. I també tenim a la presidenta de FECOMS de la Federació Comerç de la Sénia, que és la Magdalena Fernández. Magdalena, també ben tornada. Què tal, com esteu? Suposo que volguem recuperar esta normalitat i, en principi, això serà, no?, este cap de setmana? Home, la veritat és que mos ha costat... coordinar-ho tot, perquè estem pues, sempre mirant el que surt en el Procicat i tot, i bueno, ja dic, mos ha costat una mica, però les ganes que tenien los de FECOMS d'obrir les botigues, de continuar esta festa dels artesans de la Sénia, i entre tots, pues, sí, mos hem tirat. No sabíem si la podríem fer, com la podríem fer, però tot pareix que sí, que la podrem fer i que... I que serà, en certa manera, no? Com havia sigut en anteriors edicions, no tindrà res que veure en l'edició de l'any passat, per exemple, en TFCOMS no va poder participar, no? Claro. Sí, la veritat és que serà com sempre ha sigut, en distància, mascaretes, el que sigui, però bueno, l'essència és la mateixa, ja que l'any passat la vam haver que parar i la fira la vam fer per... La Sénia va ser i continua sent el país del moble, potent indústria... Per, com se diu, per, la vam fer online en la web que tenen els artesans. Però sí, va ser més la banda d'artesania, perquè aquí juntem dues coses, no? La fira d'artesania i la festa del moble. Sí, juntem dues coses, però bueno, tot és en el mateix, que és la fusta. No? Ells són artesans, venen artesans de fora, també hi ha artesans locals, que és com se treballa la fusta, i bueno, la Sénia és un referent, no?, en lo que és en el moble, i bueno, està fet com que fan la seva festa... aprofitant este cap de setmana. Bueno, Magdalena, ha sigut un any llarg, no?, i pesat tot això de la pandèmia, perquè vau estar bastant tancats en moltes coses, damunt, sí, no?, les botigues de mobles sempre són botigues que quasi són com un centre comercial, de molts de metres quadrats... Sí, sí, tens raó. Vos ha afectat moltíssim perquè, per això que estàs dient. Som superfícies que la més menuda pot tindre 1.000 metres, fins a 3.000 metres, tenim les extensions molt importants,
i el fet de fer els tancaments de menys de 300 metres quadrats, el fet de confinar-nos municipalment i després comarcal, ens ha afectat moltíssim. En la desavantatge, que la primera confinament que es va fer va ser en general. Llavors, totes les botigues de mobles estaven tancades. La segona onada o la tercera onada ens va perjudicar més. Per què? Perquè a les ciutats pues, les superfícies són més minudes, la seva clientela la tenen propera i la senya pues, ja sabem que la gent se desplaça, fa un moviment de 200 quilòmetres, 300 quilòmetres per a vindre. I això ens va afectar moltíssim. Però bueno, ja ha passat. Ja ha passat, és el que diem, intenteu recuperar-ho i ja teniu en marxa aquesta vuitena festa del moble. Parlem de la Fira d'Artesania. Ara, Sali, què podem trobar este cap de setmana? Moltíssimes activitats. Bueno, este cap de setmana això, podem trobar moltes activitats, des de que dins de la Fira els mateixos artesans, els seus estants, fan demostracions d'ofici. Podrem trobar l'ofici del ròssec el diumenge de matí. Tenim fora un carrusel per als més menuts. Tenim un trenet turístic, això agrada molt a la gent, perquè enllaça el pavelló polivalent, que és on fem la fira, en les tendes de mobles, i la gent allí pot baixar, pot comprar els mobles, o al revés, si estan comprant mobles, poden pujar i passejar per la fira. Molt bé. I a nivell de festa del moble, també suposo que no, i moltes ofertes i moltes... Sí. A veure, el més important i el que donem més impacte és el tema dels 6.000 euros del premi, que el continuarem mantenint en la mateixa quantitat. Per a la gent que no el conegui, pues, totes les vendes que es faran durant dissabte i diumenge, el mateix comprador podrà anar a la Fira d'Artesania, que estarà ubicada a una urna, i el diumenge, a partir de les 7 de la tarda, se farà un sorteig. S'extraurà de la urna una papereta, en la sort de que a la persona que li toque, si ha fet una comanda inferior a 6.000 euros, pues és completament gratuït. Imagina. I si és superior, pues bueno, ja sap que 6.000 euros té pagats. És un bon premi, sí. No està gent malament. I tal com ha anat l'any, pues, mantindre-la pues, és un esforç que penso que val la pena perquè motiva molt a la gent a vindre. De fet, com ja és la vuitena edició i sempre s'han donat premis econòmics d'aquesta importància, Hi ha molta gent que ve i mos pregunta i reserva. Continueu fent enguany, fareu el premi i tal. I s'espera per a fer la compra este cap de setmana. Molt bé, bueno, és una bona excusa. Sí, i a part d'això, el que estaves comentant, hi ha zones d'outlet, que potser aprofitem ara i fem descomptes especials, i hi ha molts de productes que també mos pot interessar, que no té per què ser outlet. Perquè podem fer de cara a la fira un 10, un 15%, o cada botiga el que ja pense, no? És una excusa perfecta per a aquells que diguis que potser me voldria canviar això, o potser els que ho tinguin clar, cap problema, de cara a la Sénia este cap de setmana, dissabte o diumenge, però els que no, doncs, sempre poden anar a fer una volteta i segurament que trobaran una cosa i dir, doncs mira, està bé de preu i puc canviar-ho. Claro. Vull dir, claro. Suposo que és una mica... Sí, això. Perquè la nostra intenció, a veure, fem portes obertes, que una botiga és porta oberta sempre. No està limitada a ningú, però sí que... ens agrada, i ho fem, totes les botigues pues, tenim una miqueta de degustació de productes de la Sénia, a nivell de dolços, o... jo sé que hi ha alguna botiga sempre repa la gent en un bon pernil, saps? Que té esta diferència de fer un bon pernilet, i pues, bueno, el que volem és crear aquest ambient de festa, que la gent entre, surti, si té necessitat de preguntar a un comercial, pues, que se senti en la tranquil·litat, encara que no vulgui comprar, saps? Clar. Que només tingui curiositat per saber dates d'entrega, preus normalment estan indicats, a les botigues estan indicats. Però bueno, el que volem és això, i que la gent vagi a la fira, vingui a la festa... Perquè és tot, no? Una s'alimenta de l'altra. Sí, és la fira, és la, com diu ella, és la festa. A mi me costa aquella gent pues, que a la millor té sap mal entrar i este dia entren, miren, inclús compren, mos consta. I també, bueno, dins de tot este cap de setmana tenim el festival en músiques de Terres de Cruïlla, que allí al pavelló podreu veure un taller de jota i per la tarda, el diumenge de tarda, crec que fan una trobada de danses tradicionals. Bueno, d'aquí del territori. Serà tot de festa durant el cap de setmana, això sí, tot al voltant de la fusta i també del moble, en esta fira d'artesania i festa del moble. Què els diem a la gent que ens està veient de casa per acabar-los d'animar i que s'apropiguin a la Sénia? Bueno, doncs que pugen a la Sénia, que vinguin a conèixer-nos, que a les tendes trobaran unes molt bones ofertes
que poden comprar peces úniques, és veritat, a la Fira Artesania són peces úniques, inclús poden pegar una volteta pel riu, som la porta d'entrada a la Tinença, i com ha dit antes Magda, la gastronomia de la Sénia pues, també poden trobar-la. Tenim una gastronomia excel·lent, i a més si fan alguna de les compres, en aquest cas dins la Festa del Moble, poden ser els afortunats aquests 6.000 euros, que déu-n'hi-do, no està mal a nivell de mobles, perquè sí. El que diia Magda, si és més és un bon descompte, i si és menys pues, encara tindrem beneficis. Sigue com sigue, este cap de setmana, 16 i 17 d'octubre, doncs els convidem a participar en aquesta 13a edició de la Fira d'Artesania i aquesta Festa del Moble de la Sénia. Araceli i Magdalena, moltíssimes gràcies per haver vingut, espero que sigui un èxit i res, fins l'any que ve, perquè ara això, no, entre cometes, sí. No de parar ja. Gràcies. Sí, sí. Home, creiem que no. Creiem això que no, ja, sí. Ja està. Esperem que vagi molt bé. No tenim més temps, no? Perquè... No, aquí lo tens de la tele, mos passa sí. De seguida, però ara si els sembla com havíem fet, el que hem de descobrir és com fer aquest formatge artesà, perquè sembla que la cosa no pot ser complicada. Amador, quan tu vulguis, ensenyem-nos una mica junt al teu ajudant o en este cas expert com podem fer des de casa aquest formatge artesà. Endavant. Una vegada més estem a la casa, avui a la terrassa de Marlene, on tenim a Josep Casanova, José del Grill. Del Grill, que sí? Un gran amic nostre, que passem un d'hivern junts. I me comentava que els seus antepassats venien amb una transhumància de cavalls i també d'eues, i ells portaven unes cabres. I d'aquí que ve aquest formatge que es diu... De la transhumància. I què necessitem per a fer això? És molt fàcil, atenció, sí, preneu sí. Atenció, perquè és molt fàcil. Pues mira, necessitem un litre de llet sencera, llet. Vinagre o suc de llima, i una miqueta de sal. Què prefereixes, vinagre o llima? Jo, vinagre. Vinagre, totalment sí. Tenim a casa, però sí, hauria de ser vinagre de Massana sí, o...? Sí, millor. Vinagre de Massana. Després tot a l'olla, a bullir uns 15 minuts, i veuràs que la llet se trenca, clar, el vinagre, el trenca, i se separa de l'aigua de la... I on se deixa refredar una mica, i es cola. Això ja ho tindríem fet. Sí. Anem a colar-ho, si vols. Sí, sí, sí. Recordeu que porta un colador, Lluís, porta un colador que justament és d'aquests antepassats, claro. Que el tenim aquí, és com a record, que ho devia dir. Bueno, també tenim, com és tardó, alguna mosqueta, però és la mosca de la tele. Anem a fer aquest formatge. Sí. Què anem a fer? Veure. Anem a colar. Aquí, anem a colar. Ja està refredat, Pensem que ens cremaríem. I mira, veus com surt, quin brossat surt. Ostres. Ostres, preciós, Ostres, no ho pensava mai, la vida. Això també, per internet se'n poden veure molts vídeos per fer formatges. Podeu ser de ma mare, que nosaltres també teníem animals a casa, una cabra, i feia bastant de brossades. Llavors que queda com un brossat, és un formatge brossat, no? Sí. Boníssim. És que mos cansàvem de beure llet, i ara ho farem formatge. Bueno, de moment veiem que això està aquí. Es posa aquí. Després s'agafa... Aquí recordem que s'aprofitava tot, aquí, Home, claro. Aquí s'aprofitava tot. Mira. Veus com sí? Claro. Que s'aprofitava tot. Veus? Perfecte. Després... Ja tenim l'olla llevada. De tot. La llevo? No cal, vale. Manes tu, Per aquí. I ara, a veure... Ja veiem què anem a fer. Molt bé. Aquesta la puc retirar? Sí. Anem a retirar. Aquí ens tindrem més taula per a la mesura de decoració. El drapet aquí un drapet net. Sí. I aquí tenim el gosset que envolta a Nico, que està per aquí també fent de les seves. Aquí al jardí de la Marlene amb Rosaura i també... Després s'agafa. Molt bé. I s'escorre. Ostres. Es pizza i es trau l'aigua al màxim. Quina cosa és fàcil, això? I una vegada estem prou escorregut, què hauríem de fer? Ficar-ho ja a la nevera de còpia o no? Després se posa a treballar al colador, que és lo molde. Ah, lo molde seria sí, també aquest d'aquí, lo mateix. Molt bé. Perquè llavors l'aigua surt. Molt bé, perfectament. Veus? Sí, és molt fàcil de fer. Ostres. És així? Clar, bé. Ostres, i aquí tenim ja brossat fet, Després s'agafa. Aviam.
Pisa, pisa. Eh? Poquet, poquet, paciència. Això seria per fer-li el molde, no? El molde, el molde. I aquí, poquet a poquet, després directament a la nevera. A la nevera que estigui una horeta, més que menys, perquè es posa més dur. Veus? Ja tenim el forratge fet. Perfecte. Quant ha durat això? Molt poqueta cosa. Molt poqueta cosa, no res, molt fàcil, super, super, super fàcil de fer. I llavors aquí això ja ho ficaries com a mole, ho deixaries així, ho deixem aquí. Perfecte, que quasi bé, que quasi bé ha quedat igual, però tenim per aquí un que ja ha passat de la nevera. Molt bé. El tenim aquí, fixa't aquí, Lluïsa i espectadors, com tenim aquest formatge. Una bona pinta. Formatge brosat. Déu-n'hi-do, eh? En un momentet, té un formatge. Home, en un momentet, els que en saben, això. Ha passat bé, nosaltres no. Pues tu en l'estudiant ja fem quatre cosetes d'aquestes, eh? Vinga, pues, anem a tastar-lo perquè... Fa bona pinta, eh? Lo vols tastar o no? Jo el tasto sempre tots els dies perquè em menjo sempre. O sigui, si està el puntet de tot, no? Si tira el puntet de tot, a mà de vore. No tinc també ja. Que m'ha d'una mica llepol. Espectacular. Boníssim. Espectacular. Pues clar, no? Espectacular. Fins una altra, anirem inventant cosetes, però això ja estava inventat de la transhumància amb José del Grill. Fins una altra. Gràcies, gràcies, Amado, i en este cas també a José, que a part de la cuina Marlene sempre estan participant, i gràcies doncs, per aquestes tècniques, perquè clar, al final el que han de fer és aprofitar els recursos que tenim a prop. I quan arriba la tardor d'aquesta temporada, doncs és temporada de bolets o rovellons, com vulguin dir-ho, i en aquest cas també torna a organitzar-se del Museu de les Terres de l'Ebre aquestes jornades micològiques que arriben ja a la seva 17a edició. Anem a parlar-ne i anem a descobrir que tenen, com són aquestes de l'any 2021 amb el tècnic del museu, Pere Luque. Pere, ben tornat després de l'estiu, que això ho han fet llarg, eh? Bueno. Bueno, diu, estàvem esperant que passés l'estiu, no?, i arribar la tardor i a sortir com los bolets, també una mica així. Bueno, mira, però aprofitem per parlar de bolets, que sempre és agradable. Me sembla molt bé. A més, som terra de bolets. Som terra de bolets, sobretot de bolets de tirar el tema, la pedra calcària, perquè els bolets van en funció del terreno, però sí, sí, som terra de bolets. Tenim molta biodiversitat d'espècies i tenim espècies comestibles, espècies que no, però som una terra que tenim una abundància de bolets important. I és bona temporada, perquè això ens ho preguntem tots els anys, és bona temporada, enguany és un bon any. Aquest any ha començat molt bé, amb les pluges, hi ha hagut moltíssims rovellons als voltants de les terres veïnes, amb part de Maestrat, i han sortit molts bolets. Ara fa dies que no plou i la cosa està més baixant, però tot així ara venen altres espècies més d'hivern, i sí, sí, és un any. De moment la temporada va bé. Si ens plogués una miqueta ara per refrescar el terreny, ajudaria una mica, però és una bona temporada, sí, sí. Molt bé. Aquestes jornades micològiques seran el proper cap de setmana, no?, perquè té a veure un curs i té a veure una exposició d'aquestes itinerant, que potser alguna gent haurà vist, però d'altres que encara descobriran. Sí, és una... Les fem a Santa Bàrbara, amb l'Ajuntament de Santa Bàrbara, aquest any, i l'Associació Micològica de les Terres de l'Ebre Mitjà, aquí al Museu de les Terres de l'Ebre, ja portem 17 anys fent les jornades micològiques. Aquest any hem fet un format una mica diferent de 3 anys, perquè el que fem és, aquest cap de setmana tindrem l'exposició dels bolets de les Terres de l'Ebre molt més que rovellons, 17 panells, que és una exposició que ha anat voltant per molts municipis de les Terres de l'Ebre, i que se podrà visitar al centre el dia 28 de novembre. I el cap de setmana fem una activitat forta, que és un curs de bolet, però un curs de bolet integral, un curs que parla, es diu Els bolets de les Terres de l'Ebre, un curs que hem organitzat conjuntament amb l'Institució Catalana d'Història Natural, que està dins del programa dels cursos naturalistes de l'institució, i que l'impartirà el Jaume Llistó Sella, que és el nostre micòleg de capçalera, és un dels millors micòlegs i experts en bolets del país, i a més és una persona molt didàctica que explica molt bé, i és aquelles persones que te podries passar hores escoltant-la i no t'avorrixes. I és un curs intens, perquè és un curs que fa molts anys que no en fem cap d'aquest estil, que t'explica des del principi, des del que són els fongs, quina és la funció que fan al bosc, perquè hem de ser respectuosos amb els bolets, amb els que coneixem i els que no coneixem, per exemple. Hem de deixar el bosc tal com arribem, no trencar els bolets que no coneixem, i evidentment deixar el bosc net, ja se sap. I després expliquem les funcions ecològiques dels fongs i dels bolets, però després explicarem la majoria d'espècies, tota la biodiversitat que tenim de bolets a les Terres de l'Ebre, tant les espècies comestibles, que n'hi ha
n'hi ha bastantes i molt bones, com les espècies tòxiques també n'hi ha, i també tenim bolets mortals, que a vegades la gent pensa que aquí no tenim bolets mortals, i tenim diverses espècies. Que no està només a la selva, no? Sí, que això, llavors, una cosa que sempre sortirà és que s'ha d'anar al camp sempre amb cuidado i només collir allò que coneixem, perquè és molt important que tots els anys hi ha sustos i no val la pena provar una cosa que no coneixem o que ho haguéssim vist pel Facebook o per internet. I això em sembla que és això, o t'ho ha dit algú pel Facebook. Jo sempre dic el mateix. La persona que t'ha dit això tu menja, no t'has de tenir al costat i l'has de conèixer. Clar, ha de vindre amb tu, no? Ha de vindre amb tu. T'ha d'acompanyar una mica. Sí, perquè com sempre explica també el Jaume Llistó, si hi ha el micòleg, els bolets s'han de veure, s'han de tocar i s'han d'ensumar. Vull dir, per saber el que és, exactament. Vull dir, les fotos no acaben de ser molt bones amigues en aquest sentit, i si t'equivoques pots passar un mal rato, perquè difícilment et moriràs perquè n'hi ha molt poques espècies mortals. Però una intoxicació. Però hi ha moltes que mal de panxa te'l donen, segur. I tant, i ningú vol estar malalt. És una mica, suposo, el mateix curs seria una mica el que també podem veure a través de l'exposició, perquè l'exposició també, estos 17 panells, mostra una mica... L'exposició explica també una mica això, les funcions de l'ecologia, després té una sèrie de fitxes, i evidentment no estan tots els bolets de les Terres de l'Ebre, perquè són molts, però n'hi ha... Bon centenar, crec, de fitxes d'espècies. Espècies, per exemple, com les dues espècies de rovellons, les gueldes, el rossinyol, el camagroc, que estan tenint molts camagrocs, que feia anys que no en tenien i estan en temporada de camagroc. Enguany te'n regalen. Jo quan veig que la gent comença a regalar-te rovellons és perquè n'hi ha un munt, no? I en aquest cas, de camagrocs. Sí, en la feia d'espècies sempre sortien molts rovellons i molts camagrocs. Que feia anys que no tenia una temporada tan bona de camagroc, per exemple, no? Llavors, estos bolets els podem trobar aquí a les nostres terres i són molt bons gastronòmicament, que és algun més. I després també mostren moltes altres espècies, que són espècies que fan la seva funció a l'ecosistema, com puguin ser els bolets de soca, que són espècies dures que no es poden menjar perquè són com la fusta, però que fan la funció d'herbe, perquè una funció molt important que és desfer la fusta morta que hi ha al bosc. I tant, se la mengen, no? Clar, si no tindríem acumulació de fusta morta, que no se n'aniria, tardaria molt de temps en degradar-se. Llavors, per exemple, espècies com la farina de borda, la metafaloides, que és mortal, que l'hem trobat a l'Associació Micològica de les Terres de l'Ebre, l'ha trobat pràcticament a tot arreu del territori, no és molt abundant, però que la pots trobar, va apareixent, o la gallina quistata, que és un boletet molt minudet, que és molt, molt, molt tòxic, que apareix també a vegades associat als tronquets, s'ha d'anar amb cuidado també. Això ho explica l'exposició i ho explicarem al curs. Al curs també explicarem totes aquestes espècies i després, al final del curs, tenim una part, que això sí que no està a l'exposició, que és la part d'usos humans, com si diguéssim, dels bolets. Des de cultiu de bolets, fins al que comentava al principi, de quins sols són, quines espècies van per segons quin tipus de sol, o la cuina del bolet, o com conservar-los quan un any com ara, que tenim molts, com guardar uns rovellons per atendre tot l'any, per exemple. Molt bé. Les classes ja han estat obertes, la gent ja pot fer la inscripció. No sé si has de ser un gran expert o només un enamorat dels bolets per participar en el curs. No, el curs és un curs d'iniciació. Jo crec que tota la gent que tingui ganes de conèixer una mica més el món dels bolets és un curs adequat per a ells. Les dades d'inscripció estan a la web del Museu de les Terres de l'Ebre i a les xarxes socials del museu. S'ha d'inscriure a l'Institució Catalana de Història Natural, a iciaken@iec.cat o un telèfon, que no val la pena dir-ho, perquè està allà. Si algú vol saber les dades i com s'ha d'inscriure, és un curs de pagament, però que té un descompte important per a la gent de les Terres de l'Ebre. Val 30 euros, però pensem que és un curs que comença a les 9 del matí i acabem a les 8 del tarda del dissabte, la part de teoria, i després diumenge anem al camp tot el matí, el diumenge, des de les 8 del matí, a veure bolets en situ en el camp. També comentar que l'exposició també la passaran a visitar segurament els escolars de Santa Bàrbara, per veure aquests panells, que estan molt ben explicats, ajuden molt a explicar també el que són els bolets d'aquesta exposició. Doncs ja ho sabem, el curs que serà el proper cap de setmana i aquesta exposició que es podrà visitar fins al 28 de novembre, que en aquest cas s'instal·la a Santa Bàrbara, els bolets de les Terres de l'Ebre, molt més que rovellons, que és aquesta exposició d'aquests 17 panells, i també aquest curs dels bolets de les Terres de l'Ebre, dins aquesta 17a edició de Jornades Micològiques de les Terres de l'Ebre. Si volen més informació, doncs a través de la web del Museu de les Terres de l'Ebre. Pere, gràcies per haver vingut. Comentar que tot això té lloc al Centre d'Interpretació de la Vida a la Plana, a Santa Bàrbara. A Santa Bàrbara, en aquest cas, que és la seu, no? Sí, però enguany ho fem a l'Ajuntament de Santa Bàrbara. A l'Ajuntament de Santa Bàrbara. Però, bueno, qualsevol detall a la web del Museu de les Terres de l'Ebre, que està actualitzada i a partir d'allí de poder fer la inscripció. Pere, gràcies per haver vingut. Fins la pròxima. Suposo que no tardaràs molt a visitar-nos. Esperem que no. Alguna exposició, alguna cosa? Algo tindrem, sí, ja tenim coses, sí. Suposo que estan treballant
moltes coses, però bueno, les descobrirem. Ara de moment ens quedem en aquestes jornades micològiques. I ja està, fins aquí el programa del dia d'avui. Ja saben, és curtet, és breu, però intentem això, fer una passejada pel territori i donar-los a conèixer perquè vostès, sense moure's de casa, puguen saber totes aquelles coses que es couen, es mouen i s'organitzen aquí a les Terres de l'Ebre. Ens tornem a trobar aquí a la sintonia Canal Terres de l'Ebre. No marxin, la programació continua sempre de proximitat i, sobretot, de molta qualitat. Que vagi bé. Adéu-siau. Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes.